La majoria de disciplines de poliesportiu han marxat de pont aquest cap de setmana i no hi ha hagut jornada regular a la Lliga. L'escola Futbol Sala Ripoll és un dels pocs equips que va jugar aquest cap de setmana. Els de la capital van aconseguir un valuós empat a 2 contra el Betania Patmos i sumen un punt important a la taula. De fet, els locals es van avançar a les acaballes de la primera part, però només començar la represa els barcelonins van imposar la igualtat al marcador i pocs minuts després es van avançar. Un gol de Pere Cortacans va permetre als locals tornar a igualar l'Electrònic. Es van viure uns minuts finals molt intensos amb ocasions per part dels dos equips, però finalment els ripollesos i els barcelonins es van acabar repartint la puntuació. Qui també va tenir jornada regular va ser el Club Tenis Taula Ripoll, que va aconseguir retrobar-se amb la victòria a casa després de dues derrotes consecutives a domicili. Els ripollesos es van imposar per 4-2 contra el Club Tenis Taula Parets. Va ser un partit molt ajustat, amb un 13-2 pel que fa a jocs, però l'equip va aconseguir treure endavant el triomf. Al final hem aconseguit la victòria per 4-2, un partit complicat perquè hem portat un jugador molt bo, però bueno, li hem pogut treure un punt i ens classifica la part de dalt de la taula. La victòria els permet escalar la taula i posicionar-se a la part alta. El pròxim repte dels ripollesos és sumar punts a domicili.